by the rivers of Babylon. There we sat down. Que mal de lluita per sortir. Tinc una bèstia dintre meu i ho juro per Déu, no hi ha lleis per mi. Lladres i serenos, peus de porc. Senyor Joan Vila, vostè ja ha manifestat que entre els dies 12 d'octubre de 2010 i 17 d'octubre de 2010 va assassinar 3 internes de la residència La Caritat d'Olot, on vostè treballava d'auxiliar de geriatria. És així? Sí, senyoria. I ara ha demanat tornar a declarar. Amb quin motiu? Voldria dir-ne més. Més assassinats. Bé, jo no ho diria així. És conscient que s'estan investigant tots els casos d'interns que han mort durant el seu torn de treball? Sí, senyoria. Endavant, doncs, l'escoltem. Si pogués disposar de la llista completa, em seria més fàcil de recordar. Ja li llegeixo jo. Va intervenir vostè en la mort de Montserrat Canalies Muntada, que estava a l'habitació 325 i va morir el 25 de setembre de 2010? Sí, senyoria. De quina manera hi va intervenir? Li vaig donar una barreja de medicaments, de sedants. Els vaig posar en el pot de la medicació, els vaig barrejar una mica d'aigua i li vaig donar. Quins medicaments? El Prazolam... No recordo, algun més. I estaven sols quan li va donar aquests medicaments? Sí, senyoria. Estàvem a la sala de baix. La senyora Canalies estava molt desorientada. No podia fer res tota sola. Després de donar-li els medicaments, la vaig pujar a l'habitació. Va intervenir en la mort de Joan Canal Julià, que estava a l'habitació 202 i va morir el 19 de setembre de 2010? Sí, senyoria. I de quina manera hi va intervenir? Igual, amb una barreja de sedants. El Prazolam, Zolpidem també, i algun més. I estaven sols? Sí, senyoria. A la seva habitació. El senyor Canal tenia Alzheimer i l'havíem d'ajudar per menjar. Confonia les coses. Aquell dia havia fet un baixón i estava molt decaigut. Va intervenir en la mort de Lluís Salleres Claret? Sí, senyora. Patia molt. Va intervenir en la mort de Carme Vilanova Vinyoles? Sí, senyoria. Tenia úlceres al sacre, pobra. Va intervenir en la mort de Rosa Prat Freixa? No. La senyora Prat va tindre una eclosió intestinal i va morir a l'hospital. Va intervenir en la mort del senyor Emili Peiró Trias? Tampoc. El senyor Peiró estava al centre de dia. Estava molt decaigut per la mort del senyor Rebugent, que es va suïcidar. El senyor Peiró el van posar a la mateixa habitació i mai es va adaptar. Aquell va agafar unes febres i va morir. Va intervenir en la mort d'Isidre García Freixas?
Sí, ella sí. Va tindre una hipoglucèmia i suava molt i estava inconscient i li vaig posar un llapis d'insulina. Va intervenir en la mort de Teresa Puig Buixadera? Sí, també. Però la senyora Puig estava en agonia. Tenia Alzheimer molt avançat. Va intervenir en la mort de Rosa Baborés Pujol? Sí. Però també estava en agonia. Perquè tenia... Bé, ara no recordo què tenia. Però si no li hagués donat la barreja aquella nit, s'hagués mort. Va intervenir en la mort de Francisca Matilde Fiol? Sí, senyoria. Va fer un coma diabètic i estava inconscient. Li vaig posar mig llapis d'insulina. I el darrer cas de la llista. Va intervenir en la mort de Josep Curós Freixas? Senyor Curós? Senyor Curós? No recordo. Aquest senyor era a l'habitació 215. Va morir el 28 d'abril de 2010. No recordo... Em sembla que no. El senyor Curós feia dies que no es llevava, que no menjava. No recordo haver-li donat res. A més, el dia que va morir estava amb el seu fill. No. No, em sembla que no. Però bueno, no recordo gaire, però si quan el mirin veuen que va morir d'una mort no natural, doncs potser sí que vaig ser jo. D'acord. Ha admès haver participat en la mort d'11 persones i una més que no n'està segur. A totes elles els va administrar medicaments, excepte a les 3 que van morir el darrer cap de setmana. Aquestes els va fer ingerir un líquid corrosiu que va agafar del quarto de la neteja. Per què va canviar de mètode? No ho sé. No m'ho explico. Aquell cap de setmana va assassinar 3 persones. Les vaig ajudar a morir. Tenien una dependència molt alta. Necessitaven una grua. Però si portaven bolquers. No podien menjar per si soles. Jo, si m'hagués trobat en aquestes circumstàncies, també m'hagués agradat que m'haguessin ajudat. Jo no pensava el que feia. I si ho hagués pensat, segurament, doncs no ho hagués fet. Jo prenia molts medicaments. I bevia. Era com un impuls. La manera que tenien de viure no era digna. El senyor director sempre em deia que la meva feina no era només una feina, que era una manera d'ajudar. Jo els volia donar la plenitud. Jo me les estimava. I elles m'estimaven a mi. És com si no fos jo. Com si algú altre sortís de dins del meu cos. Recordo que era mig matí i
Qui vol qui vol ser la primera en tenir unes ungles repassions? Però abans us presentaré la Maria. Vine, Maria. Mireu, la Maria és de Banyoles i a partir d'avui estarà cada cap de setmana amb nosaltres. Què us sembla? Mira, la senyora Fina, la senyora Júlia i aquell d'allà tan trempat és el senyor Ramon. Ja sé que són molts noms així de cop, però ja veuràs que ràpidament els tindràs tots al cap. Vine, acompanya'm, que xerrarem una mica. Com va el teu primer dia? Bé, una mica atabalat. Ja ho aniràs veient, això. L'important és saber com són. Cada un té les seves manies. Per exemple, la senyora Fina no li agrada que li aixequin la veu perquè s'espanta. Oi que sí, senyora Fina? Ja ho aniràs veient, això. I si tens algun dubte, només m'ho has de preguntar. Gràcies. No has treballat gaire amb avis, oi? Bé, sí, he fet algunes pràctiques. Bueno, doncs ja t'ho hauran dit. Són com nens. Instruccions clares. Aixequis, asseguis, mengi... Vaja, que no hagin de pensar. Mira, els anava a pintar les ungles de repassió. Són molt coquetes, no et pensis, La senyora Júlia no surt sense anar conjuntada. Clar, com que mai saben si els vindrà a veure algú... I tu fa molt que treballes aquí? Jo porto 4 anys. Ja t'aniràs acostumant. L'important és no tenir por. Pensa que si tens por, ells ho noten, El més important és que se sentin cuidats, tranquils. Se sentin cuidats, estimats, fins el dia que se'n vagin, clar. Mira, ahir se'ns en va anar la senyora Miret. Ai, com un pollet, pobreta, ai... Mira, encara l'han de vindre a buscar, la tenim aquí, que la vols veure? Aquí, a la senyora morta? Que em fa cosa? Home, no, però no hi veig cap necessitat. Doncs jo estic pensant de fer un curs de tanatostètica. Tanatostètica! Maquilla els morts. Que és tota una tècnica, Però això no ho feu aquí, oi? Això ho fan a la funerària. Però com que aquí no faig totes les hores, doncs he pensat, m'hi podria dedicar entre setmana. I a tu t'agradaria fer això? Home, pensa que les famílies ho agraeixen molt, Que si el mort fa bona cara és una altra història. Saps què és el més important? La boca. I el més difícil, perquè s'ha de cosir. El procediment és ben senzill, però sempre seguint un ordre determinat. I sobretot, no saltar-se cap dels passos. Començarem fent una exploració detallada del cos del difunt. Sobretot, per si hem de retirar algun tipus de vena, via o estri mèdic que hagi pogut quedar oblidat si és que ve de l'hospital. Un cop retirat tot aquest material, procedirem a netejar i desinfectar. Sobretot la cara, el cabell, les mans i les ungles. Utilitzarem un sabó antisèptic. A les fosses nasals, a la boca i a les orelles haurem d'utilitzar un desinfectant capaç de matar els bacils de la tuberculosi. A la tràquea, a la vagina i a l'anus els haurem de taponar amb un cotó fluix saturat de desinfectant. Fet això, passarem a l'afaitat, en el cas dels homes. En el cas de les dones, si cal un afaitat, haurem de preguntar primer a les famílies. Perquè
El pèls del llavi superior en algunes dones és una marca de personalitat. I clar, si el retirem, doncs ja no serà la mateixa. Ara ja podem vestir el difunt, tenint sempre en compte de retallar per darrere l'hàbit o el llençol o el vestit que dugui. Fet tot això, ja ens podem preparar pel que més ens interessa, la preparació estètica. Per començar, haurem de suturar la boca per obtenir un bon tancament. El procediment de sutura és fonamental, ja que si no es fa correctament podem provocar una expressió forçada. Tranquil·la, que t'ho explico en detall. Agafarem una agulla corbada i enfilarem 30 centímetres de fil. La passem per sota la llengua, darrere de les dents, a la geniva, just sota el mentó. Haurem de travessar el maxil·liar inferior. La fem sortir per davant de les dents. Alliberem el fil de la carn, mirant de no fer pressió sobre el mentó. Si no podem evitar aquesta tensió, el més correcte és tornar a començar el procés. La dirigim per davant de les dents a la geniva, entre la geniva i el llavi superior, i la fem sortir pel nas. Travessem cartílag del nas i la fem sortir per l'altre forat del nas. Ara la dirigim cap a la boca, entre la geniva i el llavi superior. Atenció, atenció, si hi ha pròtesi dental ara és el moment. Posar-la. Lliguem, tibem i ajuntem maxil·liar inferior amb el maxil·liar superior. Mirant de no estrenyar gaire, perquè podem provocar un tancament massa forçat, poc natural. Lliguem i tallem no gaire arran del nus i amaguem la resta de fils entre les dents. Prou bé. Ara li posem un protector al coll i a l'escot per evitar taques, perquè ara comencem el maquillatge. Per començar haurem d'aplicar crema hidratant per tota la cara, especialment als llavis i a les parpelles. Haurem de fer petits massatges circulars per tal de que la crema quedi ben absorbida. A les parpelles hi haurem de posar petits trossos de cotó fluix impregnats de crema hidratant per hidratar-les i a la vegada donar-los volum. Amb un pinzell pla haurem de posar corrector a les ferides que pugui presentar el cos. Però mai les aplicarem sobre marques personals, com pigues i cicatrius. Amb esponges posarem el fons de maquillatge, especialment a les galtes, a la barbeta, al front, al nas, al coll i a les orelles. I no ens oblidem de les mans. Evitarem brillantors utilitzant pólvores de matís, aplicades amb una brotxa gorda i suau, sempre ben difuminades, mirant de trobar el color adequat a cada tipus de pell. A les parpelles hi posarem ombres clares i blanc sobre els punts de llum. I sempre ben difuminades. A les dones, amb un pinzellet finet, els hi aplicarem carmí als llavis, recordant sempre de
de fer-ho d'endins cap enfora. El coloret ha de ser també molt sutil i aplicat amb una brotxa gruixuda i rodona. També hem de recordar que en alguns homes també se'ls hi pot aplicar coloret a la barbeta, però sempre, sempre, sempre ben difuminat. I ara ja podem pentinar el difunt. Per pentinar el difunt és molt aconsellable de disposar una fotografia que ens puguem fixar amb el seu pentinat habitual. Hem de fixar-nos sempre en la caiguda del cabell. Podem utilitzar laca? Sí, podem utilitzar laca, però amb molt de compte de no tacar les altres zones. I finalment, si la família ens ho demana, recordem que també podem pintar les ungles. Una repassada final a la feina feta és indispensable, per si ens hem deixat alguna cosa o ens hem saltat alguns dels passos. I ja està! Feina feta! Què? Mira! El senyor Ramon, saps que és el nostre intern més il·lustre? Va ser alcalde, D'aquí! Oi que sí, senyor Ramon? Però si pot respectar uns molls! Però... Aviam, deixa'm veure. Però qui collons li ha posat aquests bolquers? Hòstia! Vine, que el canviarem, va? Canviar bolquers sí que en saps, no? Doncs va, vine, porta'l. Vosaltres, va! Cap a dins! Cap a dins! Va, que hi ha pressa! Va! Hola, senyor doctor. Com estàs? Millor. Te'n treballes? Sí, el doctor Sala m'ha fet entrar a fer pràctiques en una residència. El doctor Sala? El teu psicòleg? Sí? O sigui, aquest no és doctor? Jo sí que en soc de doctor. Ai. I a quina residència? A la Caritat. Molt bé. I per cert, aquella psicòloga del gabinet, encara la veus? Sí, també. O sigui que vas a 2 psicòlegs, no? Bé, el doctor Sala, com que és el director de la residència, doncs creu que... Bé, esclar. I a la residència, quin tipus de feina fas? Ajudo els avis. I t'agrada? Sí, molt. Estic pensant de treure'm el títol d'auxiliar de geriatria. Molt bé. O sigui que t'agrada més que les feines que feies abans, no? Sí, molt més. És que els avis són... Vaja, que m'agrada treballar amb ells. Bé. I aquells problemes que tenies de concentració, com ho portes? Bé, bueno, a vegades em costa recordar les coses. I aquell tremolor de les mans? Bueno, ja no em tremolen tant, crec. I sobretot, i el més important, que et prens tota la medicació? Sí? A l'April, Leotron, Ribotril,
Frosinor, Dobupal, Ecutil, Numal, Seropran, Tranquimacin, Topazmat, Enopranil, Anapranil. Sempre desitjant el cel. I ara que el tenen, van i es queixen.